L'any 2005, l'arquitecte Pachi Mangado guanyava el concurs per construir el Palau de Congressos de Palma. Quasi 11 anys després, la infraestructura és ja una realitat. Acciona diu que entregarà les claus la setmana que ve. Lògicament quedaran alguns acabats i algunes coses que es tindran que anar llimant durant aquests propers setmanes, però vull dir que l'entrega la farem efectivament a final de mes. I a partir d'aquí tenim un mes per recepcionar-les i per avisar-los de detalls que falten per tancar i per acabar. Els operaris ja fa dies que retiren les eines per poder fer net a fons tots els racons. Han comprovat que fins i tot els sistemes de so dels auditoris ja estan preparats. El Palau compta amb dos auditoris pràcticament enllestits i només els queda el muntatge de les butaques. En total són 2.400 butaques que s'han de col·locar, però el procés s'ha endarrerit perquè dues de les empreses que no varen resultar adjudicatàries han presentat un recurs. Una situació que s'espera tenir resolta les pròximes setmanes. Aquests són els models de les cadires que es presentaren i aquesta en concret, la que va guanyar el concurs recorregut. El que no se'n sap encara és el color. Una altra de les zones més importants del Palau són els 2.000 metres quadrats de la sala d'exposicions. I un dels vestíbuls que tindrà més demanda serà aquest, just a la sortida de l'auditori principal amb vistes a la seu. Però per miradors, també el que té la terrassa del restaurant del Palau. Són nombroses les sales de reunions de les quals disposa aquest edifici totalment versàtil i adaptable per a diversos esdeveniments. És una infraestructura, una instal·lació de primer nivell i ens va donar molta força com a destí turístic, tant a Palma com a l'isla de Mallorca. La societat Palau de Congressos aposta clarament per a una gestió privada de tota la infraestructura i en aquest moment ja s'ha encarregat a la redacció del nou concurs que d'aquí a dos mesos es podria fer públic. La licitació també inclouria aquesta zona, l'hotel. Les 268 habitacions estan enllestides a falta de llevar la pols per entrar-hi el mobiliari. Un dels detalls que en deixen és aquesta vista de la dutxa, des d'on s'ubicarà el llit i que garantirà la intimitat amb aquesta cortina motoritzada. Des d'Acciona asseguren que l'Ajuntament i el Govern estan al corrent de pagaments, però que segueixen endavant amb la reclamació de la indemnització per l'aturada de les obres. No tenim cap problema. El tema econòmic s'ha portat bé i estem molt ben atesos i no tenim res a dir. La infraestructura també disposa de 282 places d'aparcament soterrat per a cotxes i 4 per a autocars. I per aquells que es vulguin relaxar, ho podran fer a la zona termal de l'hotel sense la necessitat de ser clients.